Els turistes que visiten Amposta podran conèixer tota l'oferta d'activitats del municipi, així com les propostes d'atractius turístics les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana. I és que l'oficina de turisme, ubicada a l'antic escorxador, a l'espai Amposta, quilòmetre zero, acaba d'estrenar un tòtem interactiu que disposa de tota la informació turística del municipi. Instal·lat a la porta exterior de l'oficina de turisme Ampostina, conté informació d'interès, no només del municipi, sinó també del territori. També apareix informació d'interès com els telèfons d'emergències, a més de farmàcies de guàrdia i transport, entre d'altres. A més, també disposa de l'agenda d'activitats de les que se pot gaudir els visitants. El tòtem està connectat a la web de turisme Amposta, que en breu es renovarà totalment. D'esta manera, s'ofereix informació als visitants a Amposta, que cada dia en més, amb independència que l'oficina estigui oberta o no, tal com s'ha explicat des del propi Ajuntament de la capital del Montsià.